Bona tarda. El ple de l'Ajuntament de Terrassa celebrat aquest dilluns ha aprovat l'adhesió al pacte per la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere de Terrassa. El tràmit ha prosperat amb el suport de l'equip de govern i també de Convergència i Unió. El document recull una quarantena d'actuacions i s'ha elaborat a partir d'un diagnòstic fet el 2013. L'objectiu ha estat detectar quines són les situacions quotidianes a Terrassa que ataquen la llibertat i la dignitat de les persones. Ho expliquem de seguida. Serà però després de conèixer el sumari. L'Hospital de Terrassa ha reduït la llista d'espera quirúrgica durant el 2014 en 1.348 pacients. Suposa un descens d'un 54,2% respecte a l'any anterior en el grup dels 14 procediments garantits. El Servei de Joventut engega un projecte per ajudar a buscar feina als joves d'entre 17 i 20 anys. El programa municipal en trajecte vol ajudar-los a no deixar els estudis. Aquest diumenge la companyia Teatre Centre Parroquial Sant Vicenç de Sabadell ha representat molt soroll per no res. L'obra participa en el Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Terrassa s'ha adherit al pacte per la diversitat afectiva, sexual i d'identitat de gènere. El tràmit s'ha fet amb els vots a favor dels dos socis de govern, socialistes i iniciativa, i també de Convergència i Unió. El Partit Popular s'ha abstingut perquè considera que eines com aquesta estigmatitzen els col·lectius perquè els diferencien de la resta. El ple ha aprovat l'adhesió al Pacte per la Diversitat Afectiva, Sexual i d'Identitat de Gènere de Terrassa. El tràmit s'ha fet amb els vots a favor dels dos socis de govern, PSC i Iniciativa per Catalunya vers Esquerra Unida i Alternativa i també de Convergència i Unió. El document, que recull una quarantena d'actuacions, s'ha elaborat a partir d'un diagnòstic fet el 2013 mitjançant grups de discussió i una taula de treball, amb la participació de representants de serveis municipals, institucions, entitats, sindicats i col·lectius implicats. L'objectiu ha estat detectar quines són les situacions quotidianes a Terrassa que ataquen la llibertat i la dignitat de les persones i treballar per normalitzar les diverses orientacions, lesbianes, gais, transsexuals, bisexuals, intersexuals i queers. Adhesió, que crec que ha de ser unànime, com no pot ser d'una altra forma quan estem parlant de drets de més del 15% de la població mundial. Dir que recolzem, volem visualitzar, i per això avui és un dia històric, recolzem la lluita condicional per la llibertat i igualtat de les persones del col·lectiu i per lluitar contra l'homofòbia. Jo crec que es tracta d'arribar a consensos socials, no? a consensos socials que reconeguin que existeixen tot un seguit de discriminacions que persisteixen i que requereixen atenció i actuació. I aquesta és la voluntat, jo crec, del, del pacte en el que avui a aquest Ajuntament, a aquest consistori, es vol adherir. Miri, quan parlem de diversitat afectiva, sexual i d'orientació de gènere, estem parlant de sentiments. De tenir la llibertat d'estimar qui vulguem, de mostrar la nostra identitat amb normalitat, de trobar-nos de gust amb el nostre cos i que tothom pugui viure amb pau i tranquil·litat. En aquest apartat pensem que les polítiques preventives i la pedagogia són molt importants i així ho recollim al pacte. El Partit Popular s'ha abstingut en el seu vot. Considera que eines com aquesta el que aconsegueixen és l'efecte contrari, estigmatitzar els col·lectius perquè els diferencien de la resta. Hauríem preferit un pacte per les persones, un pacte per la no discriminació, perquè el patiment de qualsevol persona por cualquier discriminación desde el punto de vista de la persona que lo sufre es exactamente el mismo. No lo duden, no hay mayor agravio entre unos y otros. El sufrimiento personal de cada uno de nosotros por el hecho de ser discriminados és exactament igual. Els eixos de treball del pacte tenen en compte les particularitats de cada etapa de la vida i els diferents àmbits de desenvolupament de la persona. Es basen en el foment del respecte a la diversitat sexual i d'identitat de gènere i en la lluita contra la discriminació, amb especial atenció als col·lectius més vulnerables. Del conjunt d'accions contemplades destaca la creació d'un mecanisme que permeti als menors d'edat rebre atenció confidencial sense permís familiar. Formació per al professorat i també per als equips professionals que tenguin infants i joves. També estan previstes activitats de sensibilització i una campanya informativa sobre els drets del col·lectiu. A partir d'ara es crearà una taula formada per les entitats, institucions i organismes que han contribuït a la redacció del pacte i s'establirà un període per a noves sessions i adhesions. De moment hi ha confirmades una quinzena. En aquest marc es prioritzaran anualment les accions a dur a terme, se'n farà seguiment i es debatran les possibles actualitzacions. I encara amb el ple dir-vos que el Partit Popular ha trencat el consens municipal en solidaritat en l'aprovació del Pla Director de Cooperació. Els populars no han volgut participar en el procés de redacció i han votat en contra. Comparteixen la filosofia del document i reconeixen la feina feta, però critiquen que ha costat més de 5.000 euros. S'ha trencat el consens aconseguit durant anys en els temes de solidaritat i cooperació internacional a l'Ajuntament de Terrassa. El motiu ha estat l'aprovació al ple del Pla Director de Cooperació al Desenvolupament. El document, que ha de ser el marc de referència de la cooperació internacional de Terrassa durant els propers sis anys, n'ha estat el motiu. El pla director que es presenta vol reformar l'aposta per una cooperació basada en la participació de la ciutat en xarxes de municipis del nord i del sud, que facilitin una major eficiència en les accions i el compartir recursos i experiències vol consolidar la tasca de cooperació internacional donant prioritat a la transferència de coneixement i experiència per sobre de l'aportació de recursos en una pràctica bidireccional que permeti a la nostra ciutat aprofitar les maneres de fer d'altres municipis. L'equip de govern defensa que és un full de ruta que els permetrà ser més eficients i eficaços en les polítiques de cooperació i destaca que s'ha aconseguit gràcies al consens de totes les organitzacions presents al Consell Municipal i grups polítics municipals, a excepció del Partit Popular. Els populars no han volgut participar en el procés de redacció i han votat en contra. Comparteixen la filosofia del document i reconeixen la feina feta, però critiquen que, a diferència de l'anterior pla, el nou ha costat més de 7.000 euros. Per coherència, per convicció, no votarem a favor de cap acord, no només aquest, de cap acord que suposi o hagi suposat costos que els qualifiquem de dos tipus innecessaris o prescindibles. En aquest cas pensem que seria prescindibles per l'Ajuntament, per ben intencionat que sigui l'acord, però estem parlant de la gestió del diner públic. I fins ara teníem un pla de, de solidaritat que es va elaborar des dels serveis tècnics, sense cap cost, amb un procés de participació i que ha estat eh, molt operatiu. Convergència i Unió també ha criticat que el pla no hagi anat a càrrec de tècnics de l'Ajuntament i haver evitat la despesa. Amb tot, han votat a favor i n'han destacat la seva vàlua. Un pla director que servirà per assentar les bases d'un nou model de cooperació propi, en concordança amb els compromisos internacionals, però amb unes particularitats més específiques que responen a les necessitats ciutadanes i que pressuposa el full de ruta que defineix la política de cooperació, així com el procediment per portar-la a terme, ja que aquest moment de canvi que estem visquent resulta important i necessari. La regidora Teresa Casals ha aclarit que el cost de la redacció del pla ha estat de 5.500 euros i que la Diputació n'ha assumit la meitat. A més, ha defensat que no ha estat cap malversació de diners i que s'ha demanat la redacció a tècnics externs perquè els experts municipals no podien assumir aquesta quantitat de feina. Finalment, el Pla Director de Cooperació al Desenvolupament s'ha aprovat amb el vot a favor de tots els regidors, a excepció dels del Partit Popular. <laughs> D'altra banda, l'ajuntament dona suport als treballadors del Consorci Sanitari de Terrassa que reclamen negociar amb la direcció un nou pressupost més racional i que no deteriori més la situació laboral i la prestació del servei als ciutadans. Així ho han acordat tots els grups en diferents posicionaments en alguns acords. L'Ajuntament demanarà revisar el pressupost que la Generalitat atorga al Consorci Sanitari de Terrassa per tal de garantir un servei de qualitat que no es basi en retallades a les condicions laborals dels treballadors. Així ho han acordat tots els grups amb diferents posicionaments en alguns acords arran de dues propostes en sentit similar presentades pel Partit dels Socialistes i també per Iniciativa per Catalunya Verds. Mentre el Partit Popular ha atribuït les dificultats econòmiques a una mala gestió de la Generalitat, Convergència i Unió ha dit que la Generalitat garanteix un servei de qualitat. Assumem a les demandes dels professionals del Consorci de Terrassa amb aquesta proposta de resolució perquè compartim plenament les seves reivindicacions. Així demanem a la Generalitat que revisi el pressupost 2015 i que es dotin millor pressupost a la salut pública i en concret al Consorci Sanitari de Terrassa per millorar les condicions laborals de tots els seus professionals. S'ens venia a dir que eren mesures estrictament conjunturals recuperables en exercicis posteriors. Doncs bé, sembla que no és així. Resulta que aquest any també toquen possibles retallades d'aportacions per part de la Generalitat i el seu corresponent impacte en les condicions de les plantilles i en l'atenció als ciutadans. A través dels pressupostos hem de garantir la sostenibilitat del sistema sanitari públic i restituir les condicions laborals dels professionals sanitaris les parts estructurals dels salaris i les pagues extres. El sistema sanitari de Catalunya o el sistema de salut és una competència exclusiva de la Generalitat de Catalunya, tant en la seva financiació com en la seva gestió. Per tant, qualsevol al·lusió a l'estat en la seva resolució és es... Una alusión absolutamente forzada y que entendemos solamente está hecho para que ustedes saquen rédito político. Todos estamos de acuerdo con la eficiencia y eficacia a la hora de gestionar un presupuesto, pero las variables que rigen sobre estos criterios se deben consensuar con los profesionales que los aplican, siempre teniendo presente el bien común, que es la salud de las personas. Amb aquestes propostes es dona suport als treballadors del Consorci, que reclamen negociar amb la direcció un nou pressupost més racional que no deteriori més la situació laboral i la prestació del servei als ciutadans. L'equip de govern ha dit que la Rambla d'Ègara no s'obrirà ni temporalment ni com a prova pilot a la circulació de vehicles privats. És la resposta al Partit Popular que així ho havia proposat per tal de solucionar els problemes que provoca el tall d'un tram de la Ronda de Ponent. El Partit Popular t ha vist com el ple rebutjava dues de les seves propostes en matèria de mobilitat, malgrat obtenir el suport de l'altre grup de l'oposició, Convergència i Unió. D'una banda, l'equip de govern ha dit que la Rambla no s'obrirà ni temporalment ni com a prova pilot a la circulació de vehicles privats per pal·liar, segons el Partit Popular, els problemes que provoca el tall d'un tram de la Ronda de Ponent. L'equip de govern ha defensat la concepció semivianant de la Rambla i considera que una obertura al trànsit, encara que temporal, podria provocar un caos circulatori. Que d'una manera provisional i amb un plantejament absolutament flexible. De fet, referència també al senyor Uriac, que l'acord està plantejat d'una manera molt flexible i ho estàvem dient de manera provisional, una prova pilot, provem-ho i fins i tot si no funcionen, que no passarà si fes, si es fes, perquè estem plenament convençuts que funcionaria, doncs llavors tindríem, a més, un argument sòlid, la prova pilot s'hauria de fer, en tot cas, amb la ronda funcionant i a veure si realment millora, millora o no millora. Tant aquesta part de prova pilot potser aquí discreparíem més, però bé, les conclusions que ens surtin després les podem aplicar o no. El cas és donar una solució puntual, evidentment el, el model no el volem qüestionar de cap de les maneres, ja està ja està assentat. Obviament sí, ha que buscar alternatives, des de llongo, ha que buscarlas i ha que aplicarlas. Però con la configuració actual la Rambla nos traería esta prueba piloto mucho más eh, perjuicios que beneficios simple y llanamente por el efecto llamada que va a traer para después pues, reconducir los flujos que he comentado. La situació de la Rambla, la concepció que té, és aquesta. Llavors, si les freqüències de l'autobús no són competitives, doncs el que fem és cridar que la gent faci servir més el cotxe. Per tant, significaria un pas enrere de tota una feina que s'ha fet i d'uns esforços que ha fet la pròpia ciutadania perquè jo crec que ho ha entès, que el futur no està per potenciar l'ús del cotxe. No contribuiria a la solució, sí que agreuria un problema perquè una prova pilot sense horaris, en horaris alternatius només per assabentar la població, això generaria un problema constant. A més a més, en una rambla d'un sol carril, en un transport públic que passa per aquí i que, evidentment, aleshores sí que ens haurien d'empredir dels embussos que produiria. La segona proposta tombada dels populars feia referència a les mesures de regulació de la velocitat del trànsit, com ara els passos elevats. L'equip de govern ha argumentat que els actuals dispositius, com les bandes transversals, compleixen amb l'actual normativa, però que s'estan adaptant a les recomanacions del Ministeri de Foment, tal com proposava el Partit Popular. Tot i això, l'adaptació de totes les mesures de control de velocitat de la ciutat a les recomanacions de Madrid no és una prioritat de l'Ajuntament perquè no afecta la seguretat viària. Una notícia més del ple. Tal com estava previst, l'Ajuntament ha revisat i actualitzat l'ordenança municipal de tinença i protecció dels animals. El text proposa mesures en la tinença responsable d'animals i avança en la protecció i benestar d'ells entre d'altres aspectes. També inclou la tipologia de les sancions. Després de 12 anys d'aplicació de l'anterior normativa, l'Ajuntament de Terrassa ha actualitzat l'ordenança municipal de tenència i protecció dels animals. Ho ha fet el ple de gener amb els vots de l'equip de govern i el recolzament de Convergència i Unió i del regidor no adscrit Antonio Pereira. El text s'adequa a la nova realitat social i també a la legalitat vigent i incorpora novetats pel que fa als àmbits de competència municipal. D'una banda, proposa mesures per avançar en la tinença responsable d'animals, habilitant espais d'esbarjo per als gossos, promovent el seu desplaçament en transport públic sense cistella, així com obligant a l'esterilització i canviant la consideració d'algunes infraccions. D'altra banda, avança en la protecció i benestar dels animals, fixant el temps permès d'estar lligats fins a un màxim de dues hores, un màxim de 20 minuts tancats en un vehicle i un màxim de dos dies sols en un domicili. A més, l'Ajuntament es compromet a impulsar accions legals contra el maltractament. Un darrer grup d'accions promou la tipologia de les sancions, el cost econòmic, la possibilitat de permuta per hores de compromís social i un descompte si el pagament s'ha anticipat. Disposarem d'un test molt millor que l'anterior, més clarificador en la seva aplicació i desenvolupament de les, seves norm, de les norm, diferents normatives superiors en la seva estructura i que facilita una millor aplicació per part de l'administració de l'Ajuntament, però també i sobretot una millor comprensió per part de la ciutadania en unificar-se i actualitzar-se tota la normativa existent en matèria d'animals. I ha fet bastant èmfasi que és en com es deuen educar, com deben de tenir dins del civisme, dins de l'ordre i la limpieza de la ciutat, a part dels altres valors que ens poden otorgar la convivència d'ells amb con nosaltres i nosaltres amb ells. L'objectiu primordial la d'assegurar la convivència entre persones i animals, així com també la millora del benestar dels animals, aconseguint una ordenança millorada, evolucionada i que respon als objectius per a la nostra ciutat. El Partit Popular, que ha presentat 21 esmenes al text que no han estat acceptades, ha demanat la retirada de l'ordenança per un millor estudi i avaluació. Segons la formació, s'ha fet empreses presses i conté defectes i contradiccions. Consideramos que todavía se puede perfilar bastante más, y todo esto se lo digo desde el punto de vista del ciudadano. Es el ciudadano el que en definitiva tiene que cumplir esta, esta ordenanza, con lo cual ha de ser clara en su exposición ha de dar seguridad jurídica es decir todas las infracciones han de estar perfectamente delimitadas no puede dar lugar a ambigüedades ni puede dar lugar a, a confusión como todavía a, pasar, a pesar de todas las enmiendas que han ustedes incorporado de, de los grupos municipales aún así todavía sigue teniendo defectos herrero ha defensado que la ordenanza es un sustancialmente mejor que avanza en la tenencia responsable en la protección de los animales para qué ha negat al PP tots els seus retrets i l'ha acusat de faltar el respecte a totes les persones i entitats que han participat en la redacció. L'Hospital de Terrassa ha disminuït la llista d'espera quirúrgica durant l'any passat. Ho ha fet en 1.348 pacients, és a dir, un 54% respecte a l'any anterior en el grup dels 14 procediments garantits. El 2014 es van fer 4.865 intervencions en aquest centre hospitalari. La llista d'espera quirúrgica ha disminuït a l'Hospital de Terrassa durant el 2014. Ho ha fet en 1.348 pacients, és a dir, el 54,2% respecte a l'any anterior. El 2014 es van fer 4.865 intervencions en aquest centre. Segons els responsables del Consorci Sanitari, L'equipament ha aconseguit l'objectiu de mantenir en menys de 6 mesos el temps d'espera per ser intervingut en el grup dels 14 procediments garantits. Un cas a part són les pròtesis de genoll, que s'han situat en 9 mesos d'espera. La direcció del centre té previst reduir el temps fins als 6 mesos durant el primer semestre d'aquest any. En referència a la cirurgia major ambulatoria, s'ha incrementat un 56% l'activitat quirúrgica total, així com l'activitat amb hospitalització, que ha augmentat un 11%. Els mitjans materials utilitzats han estat l'obertura d'un quiròfan diari al matí i un quiròfan diari de tarda. En aquest sentit, destaca també la implantació del sistema de visita única a nivell de l'especialitat oftalmològica i, en un altre àmbit sanitari, la consolidació de la unitat de continuïtat assistencial del Consorci Sanitari de Terrassa creat el 2012. Es tracta d'una eina per millorar l'atenció de la població més fràgil i complexa. Incrementa la capacitat resolutiva al primer nivell d'atenció, mantenint el pacient en el seu entorn i evitant desplaçaments innecessaris, fet que reporta una gran satisfacció tant als pacients i famílies com a l'equip implicat. El progressiu envelliment de la població, juntament amb un increment de la incidència i prevalència de la patologia crònica, ha impulsat els darrers anys la generació de nous serveis coordinats i integrats. Estan orientats a les necessitats de la persona i de la família per donar resposta en tots els nivells d'atenció a situacions de complexitat ...de manera eficient i sostenible. Aquest dimarts arrenca un projecte per ajudar a buscar feina... ...als joves entre 17 i 20 anys. L'objectiu d'aquesta iniciativa és evitar que els joves... ...es desvinculin del camp laboral i formatiu... ...i per això vol estimular els joves... ...a no abandonar el sistema educatiu. El Servei de Joventut comença aquest dimarts... ...un projecte per ajudar a buscar feina als joves... ...d'entre 17 i 20 anys. Porta el nom d'En Trajecte i està vinculat al Districte Jove... El que pretén aquesta iniciativa és evitar que els joves es desvinculin del camp laboral i formatiu i per això vol estimular els joves a no abandonar el sistema educatiu. En aquest projecte participaran 21 joves amb el quart de secundari aprovat que no s'hagin pogut matricular a cap formació postobligatòria o que hagin abandonat els estudis a mig curs. En trajecte té una durada de 140 hores. Es farà 3 dies a la setmana en horari de matí i fins al mes de maig. Es treballarà de manera individual i en grups aspectes formatius d'orientació, competències i habilitats socials. Cada participant dissenyarà el seu itinerari personalitzat a curt, mitjà i llarg termini amb l'acompanyament de l'educador del projecte. Si fa una setmana l'Atlètic aixecava el títol del Campionat de Catalunya Masculí d'Hockey Sala, aquest diumenge va fer el mateix al conjunt femení. Les d'Oriol Fèlix van remuntar un 0-2 en contra per acabar imposant-se els shootouts al Club Deportiu Terrassa. L'Atlètic s'ha proclamat campió de Catalunya femení d'hoquei sala, tan sols una setmana després que ho fes l'equip masculí. En la final, les groc negres han derrotat el club deportiu Terrassa a la tanda dels shootouts. Ha estat una final equilibrada i qualsevol dels dos equips es podia haver emportat el títol, però les d'Oriol Fèlix han tingut fe, tot i anar perdent 0 a 2. Les locals han vist com la portera Alejandra Molina avortava tot intent per marcar la primera meitat, fins i tot un estroc de Marta Grau en els primers minuts. La sort tampoc estava del seu costat i Carlota Freixa enviava un penal córner al pal. El club de Portiu Terrassa, en canvi, ha tret petroli de les seves ocasions i amb el temps complert, Arola i Cart ha fet el 0-1 amb un penal córner assajat. El conjunt de Ferrandia s'ha posat amb dos gols d'avantatge quan Marca Bosque ha aconseguit el 0-2, també de penal, als 4 minuts de la represa. L'Atlètic s'ha volcat a la porteria de Molina, però no podia amb la portera del Club Deportiu Terrassa, que ha fet grans aturades. La recompensa per a les decansales ha arribat a 5 minuts per al final, quan Cris Escudé ha retallat distàncies. Les de les padritxes han defensat el resultat que li donava el títol, però en els darrers segons, l'Atlètic, jugant sense portera, ha fet l'empat mitjançant Carlota Freixa. El campionat s'ha decidit als shootouts. Marta Bosque ha posat per davant el Club Deportiu Terrassa, però Cris Escudé ha igualat. En la segona tanda, Arola i Cart ha fallat per a les vermelles. En canvi, Marta Grau ha fet el 2 a 1. Sílvia Gavarró estava obligada a marcar per forçar una nova tanda, però no ha pogut superar a Txell Grau. Jo penso que som mereixedors de la victòria. Penso que hem buscat la victòria en tot moment eh? i ens hem trobat en una circumstància en 0-2 que penso que a la primera part podíem haver anat amb el marcador a favor per crear més ocasions, per tenir més la bola, per tenir una mica més la iniciativa. Penso que som dignes mereixedors d'aquesta Copa. Molt satisfet, hem perdut només el partit de... contra l'Egara, no hem perdut cap més perdit en tot el torneig. Hem jugat molt bé, jo estic molt content d'aquestes nenes, han defensat com campiones, i la llàstima és aquesta jugada a l'últim minut que, bueno, que no l'hem pogut aguantar. Ha completat el podi el Club Egara, que en el partit pel tercer i quart lloc s'ha desfet de l'Egara 35 per 5 a 0. No deixem l'hoquei sala, però parlem de la categoria masculina. El pavelló de Can Sales ha estat durant tot el cap de setmana l'escenari d'una de les fases sectors del Campionat d'Espanya. Només el guanyador aconseguia el passaport per a aquesta competició que se celebrarà des de divendres i fins diumenge al Poliesportiu Municipal Gornal de l'Hospitalet del Llobregat. No hi ha hagut sorpreses i ha estat l'Atlètic qui ha aconseguit el bitllet per al Nacional després d'acabar primer. El partit més complicat per als de Roger Pallarols era el de dissabte davant del Vallès. La victòria no s'ha resolt fins al segon temps i al final l'Atlètic s'ha imposat per 10 a 5. Els altres dos compromisos també han acabat amb Triomfa Garenc per 4 a 11 contra el Carpesa de València i per 5 a 1 amb el Saldúie de Saragossa. Al Campionat d'Espanya l'Atlètic està enquadrat en el grup B amb el Júnior, amb qui debutarà divendres el vigent campió del torneig, el Complutense, i el San Pablo Valdeluz. L'hoquei Sala també va ser protagonista amb el Campionat d'Espanya Juvenil i els títols tant en categoria masculina com en femenina han anat a parar equips de la nostra ciutat. El Club Egara, que organitzava el torneig a les seves instal·lacions, s'ha proclamat campió d'Espanya en l'apartat masculí. Els ratllats han superat en la final el Club de Campo. Al final del partit s'ha arribat amb empat a 4 i la Gara s'ha endut el títol als shootouts. El bronze ha correspost a l'Atlètic. La distinció al millor jugador del torneig ha estat per a Pol Gispert. En categoria femenina el títol ha correspost al Club Deportiu Terrassa en el campionat disputat a Santander. El conjunt de les padritxes ha derrotat l'Atlètic en la final per 2 a 1. Aquest cop el podi ha estat íntegrament terrassenc perquè la gara ha finalitzat tercer. Carla López Llaudé del Club Agara va ser escollida millor jugadora del campionat. I acabem amb teatre. L'obra Molt soroll per no res de William Shakespeare s'ha representat al Premi Ciutat de Terrassa de Teatre. Ha anat a càrrec del Teatre Centre Parroquial Sant Vicenç de Sabadell. El Premi de Teatre acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. L'edició número 41 del Premi Ciutat de Terrassa ha seguit aquest diumenge amb la quarta funció. Ha estat amb l'obra Molt soroll per no res de William Shakespeare a càrrec del Teatre Centre Parroquial Sant Vicenç de Sabadell. Els espectadors han pogut veure una de les comèdies més realistes de Shakespeare. L'obra s'inicia amb l'arribada de Don Pere d'Aragó i els seus soldats a casa. A partir d'aquí s'estableixen diverses relacions entre els no vinguts i els residents destaca la romàntica història d'amor entre Claudio i Ero i la relació entre Benedicta i Betris. Els personatges de l'entorn van creant diverses situacions amb moments molt còmics i divertits, per tal que les relacions entre parelles vagin evolucionant cap a un fin esperat. El Premi de Teatre, que organitza el Casal de Sant Pere, acull les millors companyies de teatre no professional de Catalunya que porten tot tipus de gèneres teatrals. La propera representació serà diumenge vinent a les 6 de la tarda a la sala Crespi del Casal de Sant Pere amb l'obra La visita de la vella dama de Fredrik Dunremat a càrrec del grup 4x4 de Granollers. L'entrada costa 10 euros i aquesta edició contempla entrades a 5 euros per a estudiants i grups. Com l'any passat, socis i jubilats paguen 8 euros. Amb el teatre acomidem l'informatiu. Gràcies per acompanyar-nos. Que vagi bé aquesta tarda plujosa de dimarts. Ens tornem a retrobar també en els informatius de Canal Terrassa, a la ràdio municipal i per internet a les xarxes socials i al portal terrassadigital.cat. Bona tarda.